Hola, Déus Guard, benvinguts a un nou programa de Gent de Casa. Avui, els propers minuts, els dedicarem a parlar de la Fira del Tas del Bisaure. Per fer-ho, tenim aquí amb nosaltres l'alcaldessa de Sant Quirze de Besora, Rosa Bastit, benvinguda. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. I també ens acompanya la Maria Carme Castany, que ella és organitzadora del Bisaure Art. Hola. Benvinguda, gràcies, també. Gràcies, igualment. Ahir parlàvem de política, Rosa, avui hem de parlar d'aquesta Fira del Tas del Bisaure, que és una fira, diríem, consolidada del tot, perquè ja porta uns quants anys, eh? Exacte, ahir parlàvem de política, parlàvem de país i del país que volem a partir d'ara, i que millor que parlar de les nostres costums i tradicions, també fa país. Que també fa país. És el que fa país. És el que fa país. Jo penso que això és el que ens marca com a país, que ens marca les nostres costums, les nostres tradicions i, evidentment, els nostres productes. I la Fira del Tast és una mostra del que som Catalunya. Una fira que, com deia, porta ja uns quants Correcte. Anys, per tant, del tot consolidada, amb les seves variacions, uh-huh. amb les seves novetats, i cada any intentar donar-li algun atractiu més, no? Exacte, portem 15 anys de Fira del Tas. Que de seguida està dit. Exacte, aviat és dit, Ara, abans d'entrar, parlàvem, no?, de com havia començat tot i de l'evolució que té, i doncs de com intentar potenciar i de buscar doncs coses noves per fer-ho més atractiu i que la gent doncs ens vingui a visitar i que sigui una excusa per venir al Bisaure i per conèixer-nos. És el diumenge dia 4, per tant és tot el diumenge. Fins al migdia. Fins al migdia. Sí, acostumem a acabar per allà a quarts de 3, les 3. Sí, és el primer diumenge d'octubre, sempre, cada any ha estat així. Per tant, és aquest diumenge. És aquest diumenge. Parlem una mica de les activitats que hi dureu a terme. Comencem ben d'hora, que diuen. Que deia un senyor que es va fer famós. Exacte, que deia ben d'hora, ben d'hora. Comencem amb marxa nòrdica. Comencem un quart de 9 del dematí fent una sortida de marxa nòrdica, una sortida que la gent no ens marxi molt del territori. Anem cap a Ginestet, fem el camí de l'Orra i tornem cap a la plaça Bisaure una altra vegada. I amb un esmorzar, que aquest any doncs, el farem amb mini hamburgueses de coll fred. Caram, aquesta és una caminada curteta, diguem. Sí, una horeta. Una horeta, sí, que la pot fer gairebé tothom, per sí, no dir tothom. Per no dir tothom, la idea és aquesta, eh? La idea és doncs, que ja s'hi apunti la gent anticipadament, perquè totes les sortides de marxa nòrdica que anem fent durant tota la temporada acostumem això a tenir unes 15-20 persones màxim, perquè la gent que no n'ha fet mai aprofitem per ensenyar-los i a fer marxa nòrdica. Molt bé. I ens funciona molt bé, la veritat. I, evidentment, l'al·licient afegir l'esmorzar. Exacte. Com tots els que solen fer sortides. Sí, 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 amb productes del territori, ja comencem com no des de bon matí. Com no podia ser d'una altra manera. I ja marxar. Els paradistes també doncs, tenen l'esmorzar i a partir de les 10 doncs, ja comencem amb tot el que seria la fira i les parades. Aquest any comptem amb més de 30 parades, vull dir que serà una fira vistosa i que podrem gaudir-ne de productes i d'artesania. Es fa tot a l'aire lliure? Es fa tot a l'aire lliure. Esperem que aquest any, a diferència de l'any passat, que ens va fer mal temps, doncs aquest any podem gaudir d'un bon temps, i la fem tot al voltant de la plaça Bisaure i al carrer de les Escoles, al carrer Mestre Quer, on hi tenim, com cada any, el trastet de la canalla, que aprofiten doncs, per vendre tots els joguets i trastos que tenen a casa i fer negoci a la canalla. Ja comencen de ben petits amb l'al·licient d'haver-se de llevar molt d'hora i poder vendre el producte i situar-se en un bon lloc per fer-ho. Bona manera de que vagin aprenent el que... Sí, i a més els hi fa moltíssima il·lusió. Vull dir que és una tradició també doncs, que hem consolidat i que ja esperen cada any doncs, per poder-ho fer. També veig labors i puntes de coixí, que això ara ja sembla que cap fira pot faltar. Sí, totes els participants que hi vulguin anar-hi, i aquí sí que aprofitarem una miqueta enllaçant amb el que és la canalla, doncs que la Marta de la Merceria, a quarts de 12 del migdia, ens farà un taller de feltre per la canalla, per poder doncs, treballar i que la canalla també agafi la tradició doncs, de fer labors. Que no es perdi. Que no es perdi, això, exacte. Abans gairebé a les noies, jo crec que ja tinc una edat, era obligat. Era obligat. I ara això crec que s'ha anat, no sé si s'ha perdut, però l'obligació segur que s'ha perdut. Jo quasi no ho hauria de dir, però em fa vergonya dir que
em costa molt fer una vora, perquè jo ja sóc dels que no era obligatori fer-ho, eh? I no s'hauria de perdre. Això de cosir botons, fer vores i aquestes coses... Ja som una generació que s'ha anat perdent i hauríem de tornar a recuperar. Homes i dones, eh? Evidentment. Ho deia amb boqueta petita, per si un cas. Exacte. Oi? Homes i dones. Molt bé. Hi han més coses, però si ja que tenim també la Maria Carme, doncs parlem una mica d'aquest bisaurat. Què és això? Explica'ns una mica. Fes-nos a 5 cèntims. A veure, el bisaurat és una mostra d'art de la gent del Bisaure, que ja fa 27 anys, és la 27a edició, que es fa dalt al castell de Montesquieu. Llavors, són, la gent hi porta les seves obres, tant hi ha escultura, pintura, fotografia, i que després es feia cada any a baix a el que és una sala d'art, s'exposaven allà les obres. El que passa que la gent els hi costava una mica d'anar-hi a dalt a la sala i es va proposar doncs, a l'Ajuntament aquest any de poder ser a peu de carrer també, exposant allà. I la veritat és que estem molt agraïts que ens ho hagin deixat fer i... Per tant, diguem, estareu a dintre la fira, sí, la qual cosa evita que la gent s'hagi de desplaçar, que llavors a vegades quan has d'agafar el cotxe costa, no?, que la gent... Bueno, més que tot perquè la sala d'exposició que comentava l'americana és un primer pis. Val. I clar, costava molt que la gent els féssim anar cap allà, és una sala que és molt fosca, tampoc no reuneix unes condicions de sala d'exposició... A diferència de dalt al castell, clar, ens quedava com molt apagada després aquesta sala. Bé, no l'acabàvem de lligar. I la idea que ens van proposar, doncs, de posar-la dins de la fira, que fins ara doncs, no, ningú se li havia acudit, clar, des de l'Ajuntament, és que és fantàstic. És ideal. És ideal perquè, a més, la poses a peu de carrer i dones la imatge viva del que és el Bisaure, no? De l'art al Bisaure. I també, a més, aprofitem perquè ho vegi gent que possiblement no ha pujat a dalt al castell, en aquest cas. El que passa, bueno, estem molt contentes, no?, perquè aquest any ha pujat bastanta gent a dalt al castell a visitar les obres. I, bueno... I la podran gaudir un altre cop a la plaça. Home, realment, el castell ja de per si és un marc incomparable. Sí. Per tant, li dona també un plus afegit a les obres, no?, poder estar allà. I suposo que els artistes, també que puguin tenir l'obra a peu de carrer, que segurament molta gent que potser no li agrada molt, si més no, les podran veure, no? I suposo que si hi ha algú que estigui interessat, també podrà comprar-lo. També poden comprar les obres. També es poden comprar les obres. Sí. Els expositors són del Bisaure... És condició, sinó quànum, de què han de ser del territori. O sigui, de fora no poden, no pot venir ningú. Aquesta exposició és exclusiva de gent del Bisaure, que tingui relació amb el Bisaure, o que hi hagi viscut, possiblement doncs, ara no hi visqui, però que hi hagi viscut, que hi tingui relació. És la condició que tenim. A partir d'aquí, doncs, tot el que comentava la Mari Carme, tant és que sigui fotografia, com que sigui escultura, com que sigui pintura. Està obert a diferents. Sí. Però més que tot és pintura el que exposa. Més que tot és pintura. Sí. Molt bé. Tenim... Hi ha artistes? Suposo que sí, no? Com aquest any d'expositors n'hi havia 30? No, 28. Com uns, em sembla cap uns 28. Bueno, una trentena, déu-n'hi-do. Sí. Déu-n'hi-do. Sí, per 5 pobles que de població, entre tots, no arribem als 4.000 habitants. Clar, perquè el Bisaure és Sant Quirze, Montesquieu... Santa Maria de Besora, Sora, Besora i Vidrà. Sí. Vidrà. Molt bé. És el Bisaure. Bueno, clar, és que trobar una trentena d'expositors amb aquest nucli que tampoc és de molts habitants... I molta gent que encara... Dius, fa obra i no s'atreveixen, no? Exacte, que això és el que ens agradaria, de que aquest any hi han entrat dos de nous, dos joves, i voldríem animar la gent que també hi participés, d'allà al Bisaure. N'hi ha molta de gent que té arrel artista i no acaben de sortir al carrer, per dir-ho d'alguna manera, no acaben d'atrevir-se a exposar, no? Perquè sempre diuen, ui, jo ho faig molt malament. Bueno. Saps què passa? Que jo a vegades quan inaugurem l'exposició ho dic, eh? Penso que és d'agrair que qualsevol artista et deixi veure la seva obra. Perquè és una part molt íntima, no?, de cadascú quan fa obra. I és aquesta vergonya, no?, de no fer-ho prou bé, de ser una cosa molt meva, que si es fica a peu de carrer jo penso que animarà.
Això, Seguríssim. Que sí? Jo tinc la sensació... Segur, perquè hi passa molta gent. Segurament no hi passa gent tan crítica com la que hi va expressament a veure-ho. Sí. I, per tant, les opinions segur que són molt diferents, perquè sabem que amb l'art... Jo veig un quadre i veig una cosa i em ve una al darrere i no hi veu res d'allò i n'hi veu una altra i penso... Fas d'agrair, però... que hi hagi gent que sigui capaç això, d'expressar-te aquell sentiment, perquè a més ho veus, ja veus a vegades obra doncs molt viva, o amb tants anys hi ha gent que ha exposat durant, no tots, però quasi bé tots, aquest any de fet hi havia un senyor que feia 100 anys. Que havia 100 anys. Ha fet avui, va fer 100 anys aquest any, i havia exposat des de la primera, des del primer Bisaure Art. Déu-n'hi-do. Sí. O sigui, potser hi ha algun que ja només, potser ja només treballa pensant en el Bisaure Art, potser. Sí, hi ha gent que ja saben que... Bueno, abans no, perquè es feia cada 2 anys. Sí. És a dir, un any tots participàvem. L'any següent només els que la gent feien votació, i sempre eren 2 que llavors exposaven. Sí. I a partir d'ara nosaltres vam proposar de fer-ho cada any, a veure com aniria. I la veritat, aquest any ha estat el segon any, i perfecte, I cada any, sempre algun expositor nou, artista nou, perdó. Nou, aquest any ens ha agradat molt perquè, bueno, un és l'Albert Soldevila, que aquest any ha fet skates, els pela, i després ell hi fa il·lustracions. I una noia que fa escultura, que ens ha agradat moltíssim el que ha presentat. Sí, sí. Molt bé. Tala Vinyes, que és molt, més... Molt ben fet, és d'aquelles exposicions que et sobte. I ara ja quan els quadres ja han sortit del Castell de Montesquieu, no hi tornen allà, ja s'acaba l'exposició? Sí, ja està. La Fira del Tast... Sí, queda per acabada, sí, perquè és el setembre que s'exposa al Castell. Correcte. Doncs imagina't, podrem veure art, podrem veure una gran exposició, perquè jo penso que cada quadre té la seva intriga, la seva part sensible... Podrem veure un taller de cuina amb l'Isidre Vila. Sí, el tenia aquí, sí. Molt bé. Sí, que aprendrem a cuinar productes del territori, aprendrem a cuinar, doncs, crec que aquest any farà alguna coseta amb bolets, amb uns postres, de porc, aquí, i uns també, postres, sí, fem des del primer fins a l'últim. Molt bé. Vull dir que també, i després, doncs, farem també el que és el vermut amb música, on també els de Coll Fred doncs, ens faran la sorpresa de l'aperitiu. Amb ratafia, que no podria faltar Sant Quirze de Besora. Que segurament amb els de Coll Fred ja hi deu anar lligat al concurs de Munyí, o no? No. Això porta... La veritat és que vam començar així una miqueta en broma. Allò el concurs que la posem al mig de la plaça va començar una miqueta en broma i té un èxit terrible. Sí, hi ha gent que s'entrena per al concurs de Munyí. Per al concurs de Munyí, és un concurs. Sí, perquè fem adults i canalla. Vull dir, concursen amb 2 categories, perquè clar, no podria ser de la mateixa manera. I té molt d'èxit, la veritat que sí. I un concert vermut. Exacte. Amb un tast de gastronomia del Bisaure. Sí. Per acabar... Hem de tastar el producte del territori i hem de fer la copeta de ratafia. I, bueno, veig que també, bueno, activitats infantils, i algunes ja les hem dites. Exacte, aprofitant que hi ha tot el tema del trastet, doncs després el que s'hi fica són uns inflables i un revoltim que és perquè la canalla doncs, pugui jugar per allà. Molt bé. No sé si deixem alguna cosa. Per cert, no volia preguntar pel que fa als artistes tornant al Bisaure Art. L'edat, no quina edat poden, quina edat hi ha més o menys de gent que participa? Hi ha de tot? Barreja jove, gran o més gran? De joves ens en falten, Tenim poquet. Anàvem una mica per aquí, no? Per això estem animant a la gent que els joves puguin, a les escoles que hi ha d'art o així, i que siguin del Bisaure, llavors que puguin participar-hi també. És clar. La gent, els altres, per 40, 50, 60, 70, i hi ha gent de 80. Sí. Clar, per això, però... no? Dóna la sensació que és un tema molt de gent gran, però en canvi cada cop hi ha més gent, cada cop més gent jove que fa moltes coses. Sí, potser és això, que falta animals. Que acabin de donar el pas, no? Sí, els hem d'animar i han de veure que poden exposar al seu poble, no? Que
i de diferents categories. Clar, tenim un promig això de 70 anys o així que fa molta pintura. De fet, l'escola d'Olot va fer a Sant Quirze i va haver molta gent doncs, que es va sumar a aquesta escola i que escola realment... Escola d'Olot? Sí, Vaireda, tots aquests pintors. Així, sí, hi ha diferents artistes doncs, que es van sumar a aquest tipus de pintura. Correcte, eh? Correcte. Sí, I clar, i ara necessitaríem això, doncs com en Sol de Vila, com la Vinyes, doncs, que realment trenquin tots aquests motlles i fagin d'altre tipus doncs, d'escultura o de... el que comentàvem dels esquecs, que dius, sí. Era curiosíssim de veure que a més queda molt bé. Molt bé. Doncs no sé si hem d'afegir alguna cosa més. No... Home, que crec esperem que... a tothom que ens vinguin a veure, que disfrutin, que gaudeixin del Bisaure i que aprofitin doncs, per pujar, venir ben d'hora i després quedar-se a dinar i disfrutar doncs, de Sant Quirze. No vull pas fer-vos d'allò, no? Però el temps sembla que serà bo, oi? Perquè esperem havia de ploure sí, aquesta setmana, però de cara al cap de setmana crec que farà sí, bo, no? Esperem que sí. Molt bé. Sí, perquè l'any passat, a més va ser curiós, perquè a les 7-8 del matí plovia, bots i barrals, vam anul·lar la fira, evidentment, i després va parar de ploure. Sí, perquè és una llàstima, perquè aquest cap de setmana passat hi havia diverses coses, amb el lleu, la festa del porc, l'hora punta, quan hi havia moviment, va ploure, a Calldetenes, tot i que no d'allò, també va ploure, i és sap greu que amb l'esforç que comporta organitzar i preparar tot això, que el temps, però bueno, no, estic segur que no serà el cas. I tota la gent que hi participa sap molt de greu que amb les hores que hi porten, portar la parada, tot plegat, doncs que no es pugui fer. Per tant, esperem que hi hagi molt bon temps i que hi hagi molta gent i en puguem disfrutar. Doncs molt bé, ja ho sabeu, aquest diumenge al matí, durant tot el matí, la Fira del Tast de Bisaure, a Sant Quirze de Besora. Rosa Bastit, moltes gràcies. A vosaltres, com enhorabona, perquè... és un poble petit, però ple d'activitat constant. Cada cap de setmana. Perfecte. Maria Carme Castany, també, enhorabona, perquè doncs, són molts anys ja portant això, i per tant és l'esforç de molta gent, i quan pots parlar d'una xifra important, en aquest cas parlaves de 27 anys, ja no són 4 dies, són anys. Per tant, felicitats per la tasca que feu. I nosaltres ho deixem aquí, tornarem una altra ocasió amb alguna altra activitat de les que es fan, de les moltes que es fan cada setmana a la nostra comarca. Gràcies per la vostra atenció. Adéu-siau.